bosc no passaven coses normals. Hi havia éssers estrafolaris i parelles romàntiques. Voleu veure la nostra obra? Sí! No us escolto! Sí! Doncs començarà en 3, 2, 1, acció! Ooh.
I see the magazine working out. Hola, quina cançó més maca! Gràcies, Cristóbal. Soc la Iona i Lugo, de l'escola Doctor Truita i estem aquí de Colònia. Què porteu una colònia? Ja vull olorar. No, ja, la colònia és l'excursió. Ah, bueno, pues ja després em deixeu olorar-la. Podem anar al lavabo? No, ho sento. Tenim pipí. Heu de dir la paraula màgica. A veure,
too long, oh, too long. Yeah, you make me feel love. I've been crying. Oh, too long, oh, too long. Oh, yeah, yeah, yeah. Ooh. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah,
hem de trobar la manera d'ajudar-los. Jo a tots ells els faig ensenyar i felicitat. Molt bé, que potser una prova per donar-se tantes de llums i confiar els uns dels altres. Una gran idea com no valent de tu, Fiona. Els hi donarem 3 pistes, les més importants. Quines són, Gat? La sinceritat, la confiança i la unió. Però aquesta és la definició d'amistat. Correcte. En Bruno Valls i el senyor Conill ja han fet el seu treball. Ara ens toca a nosaltres. I com ho farem? Ara estan arribant a la tribu dels indis per 2 camins diferents. Parleu amb ells que s'encarreguen de donar-los el seu gran. Bé, Gat, això és per tu. Gràcies, Monica. Per cert, Fiona, el guiaràs amb la teva capsa de música per arribar a la tribu dels indis. Ràpid, que no ens arribarà de seguida. Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, the fire's out. What do you want to be? Now holding on. Are you still lost? How, Elisa? Em dic Elena, no Elisa. No discuteixis més, que no s'entera. Fins que no prengueu el foc models el teu amic i tu us quedareu aquí tancats. Berta, mireu nois, una nena que sap comportar-se. És supereducada, la Berta. Què feu en el nostre poblat? Ens hem perdut i venim a demanar-vos ajuda. Ei, mireu, si estan en el grup. Ei, ajuda! No podem parlar, callats! Com a l'acció en el nostre terreny, ara ens tocarà l'estrat per donar-nos el camí correcte. Esteu preparats? Sí! Primer
move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Hot girls all over the world. Original King Julian, for the Kingsman. I love all the girls that love to move their body. When you move your body, you're gonna move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you know you love me go. Original cute body make a man mad. Woman, you cute, and you know you love me go. Original cute body make a man mad. Physically fit, physically fit, physically fit, good, physically fit, physically fit. En sempre tu no enganyeu, si us plau. Felicitat! Veig que ja coneu els nostres amics. Sí, i he après molt d'ells. No hi ha ningú com aquest. Gràcies, hem dit veritat i estic molt contenta d'haver vingut. Porteu uns sobres dels indis. Sí, ens arribaran a trobar la sortida i arribar a matar els nostres amics. Llavors podrem sortir. Quant ens heu molestat? Per mi ara ho fem. Sinceritat.